Està canviant i té data de caducitat perquè jo crec que ara mateix en molts casos, estem cavant tombes per les futures generacions, tal i com van els avenços tecnològics i la trajectòria acadèmica. Llavors, per mi, l'escola està encara massa tancada a la vida, que és a fora. Llavors, a partir d'una certa edat, l'escola hauria de ser un punt de trobada. O sigui, a partir de secundària no té cap sentit que els alumnes estiguin a dins d'una escola amb un professor rebent coneixement d'una persona. És que jo tinc com una visió que d'aquí 30 a 40 anys la gent es mirarà als ulls i dirà però és que saps abans el que hi havia? Abans hi havia uns espais que es deien escoles, que hi havia una persona al davant, amb 30 o 40, que feien la mateixa cosa a la mateixa hora, els puntuaven exactament igual, els avaluaven exactament per les mateixes coses. Dius, però si som tots diferents, per què ho fem, això? L'estandardització ha de, està ja més que passada, d'obsoleta.